moltíssimes gràcies a les assemblees territorials de l'Assemblea Nacional Catalana de Sants Montjuïc i de les Corts per coorganitzar aquest acte relatiu a les eleccions europees al CICI. Del barri de les Corts, on es reuneix l'Assemblea Nacional, en el qual es preguntarà sobre diferents qüestions d'interès públic, d'acord? També tasca del Parlament Europeu aquests darrers anys m'ha donat l'oportunitat d'alguna manera d'estar en contacte amb molts eurodiputats, estar en molts fòrums, escoltar moltes veus, a llegir moltes opinions, a poder veure què diuen think tanks europeus també, i això d'alguna manera durant els darrers mesos i darrer any m'ha servit una mica de base per anar escrivint, anar opinant, hem fet alguna xerrada també a les cotxeres fa un parell de mesos, explicar una mica els motius pels quals Europa mai farà fora Catalunya de la Unió Europea i per què no els hi pot interessar. Perquè Espanya s'equivoca, i s'equivoca reiteradament, cada cop que en Rajoy remarcava, diu, quedaréis vagando por el espacio. Mentida, això no passarà. I una mica, d'alguna manera, aprofito la meva experiència al Parlament Europeu per tal de desmentir aquests tòpics i per tal de desmentir com una Catalunya independent vull quedar fora de l'Europa. Nosaltres, tant Iniciativa per Catalunya Verds com Esquerra Alternativa, hem estat defensant el dret a decidir des del primer moment, sense cap mena de problemes, sense cap mena de contradicció, sense cap mena de dubte. I per tant, la participació en un acte en el que ens convida a l'Assemblea Nacional és un plaer. Per tant, gràcies, Guillem, que és la que fa el contacte amb nosaltres de les Corts, per haver-nos convidat. En segon lloc, que el fet que estigui aquí és perquè per nosaltres la dimensió local, la dimensió més propera al ciutadà, més propera al territori, més propera a la micropolítica del dia a dia, és fonamental per entendre aquestes eleccions europees. A vegades sembla que ens parlen d'Europa com si estiguéssim parlant també d'un altre planeta, com deia el Peix, i el que passa a Europa i el que decidim de cara a Europa no només el que fa el nostre futur com a país, sinó en tots els aspectes que afecten la nostra decisió, és fonamental en el dia a dia de la gent. Per tant, per nosaltres aquesta dimensió local és important i de fet els consellers de districte, en aquest cas, o tot el que és les agrupacions locals d'iniciativa de Barcelona, les diferents districtes, estem absolutament molt clars en aquesta campanya. El dia 9 va començar la campanya electoral, ens toca fer molts actes per explicar el projecte per a Europa que tenim des d'Esquerra Republicana de Catalunya. Nosaltres som molt conscients que la construcció del nou país, que des d'Esquerra volem, em sembla que aquí compartim tots, o la majoria dels que estem aquí presents també ho compartim, ja ha començat. Evidentment que es culminarà i començarà amb més força a partir del 9 de novembre, quan tots votem a la consulta, però aquest nou país també es decidirà a Europa i per això és molt important anar-hi per construir-ne una de nova, una de diferent a l'actual, que no ens agrada gens. Després tindrem, suposo, oportunitat d'explicar el per què no ens agrada gens i bé, venim-hi per explicar el nostre projecte d'una Europa social molt més democràtica i molt més pròspera i sostenible. I per això estem aquí aquesta tarda també i per compartir amb els companys les nostres inquietuds i les preguntes que ens pugueu fer. Entenc que aquesta és una qüestió que pot ser rellevant. L'últim, el darrer dels informes que es van lliurar, que s'han fet públics, és precisament sobre l'encaix de Catalunya a la Unió Europea, qüestió que estic segur que tractarem, i per tant intentarem poder-vos transmetre quines són les meves personals previsions sobre el tema i quina és l'opinió que en tenim. Fa molt de temps que segueixo el nacionalisme català i l'independentisme i també l'independentisme quebequès, que és en els anys 90, quan hi va haver el referèndum, va seguir molt aquesta experiència i d'alguna forma m'ajuda per entendre el que estem vivint ara. I intentaré també contribuir a la reflexió sobre el paper que pot tenir Europa en tot aquest procés. Tenim les eleccions europees a la porta i aquesta és l'única contesa electoral que hi ha fins al 9 de novembre, la data per la nostra consulta que no s'ha dit. Hem de votar. Per què? Els nostres companys representants de partits polítics crec que ens diran que sí, però per què? Com vosaltres sabeu, les eleccions europees arrosseguen una història de gran abstenció i les enquestes
semblen assenyalar que aquesta vegada pot ser que no sigui molt diferent. Aleshores, per què passa això? Per què hem de votar? Té sentit? Són més importants aquestes eleccions que les altres o unes altres més que aquestes? Mireu, ens ho podem mirar des de molts punts de vista. I en primer lloc, m'agradaria llançar unes quantes frases cèlebres de personatges coneguts, històrics, per fer una miqueta de preescalfament. I després us faré preguntes, tant els uns com els altres, perquè digueu la vostra. Otto von Bismarck, canceller d'Alemanya, deia: mai es menteix tant com abans d'unes eleccions. Durant la guerra o després d'una cacera. Joseph Stalin, gran demòcrata, entre cometes. Aquells que voten no decideixen. Són aquells que compten els vots els que ho decideixen tot. Gran demòcrata, com dir. Polític liberal Lloyd George, anglès. Les eleccions de vegades són la venjança del ciutadà. La papereta és un punyal de paper. Ho és? És l'arma que tenim els ciutadans de vegades per expressar-nos. No la fem servir. La política és l'art de buscar problemes, trobar-los, fer un diagnòstic fals i aplicar després els remeis equivocats. Groucho Marx. Un polític ha de ser capaç de predir què passarà demà, el mes que ve i l'any que ve, i explicar després per què no va passar allò que va predir. Winston Churchill. I finalment, un altre. La meitat dels nord-americans mai no ha llegit un diari. La meitat dels nord-americans mai va votar per escollir el seu president. Jo esperaria que fos la mateixa meitat. Gore Vidal. Bé, aleshores, som aquí per escoltar i per informar-nos i, com ja s'ha dit, moltes gràcies a tots, perquè crec que dins de la vostra voler saber, voler-nos informar, voler entendre per què és important anar a votar aquestes eleccions. Començo doncs, amb algunes preguntes que llenço a tothom i d'aquí debat obert. Sobre les frases que he llegit per fer una miqueta d'escalfament, hi ha res de cert? Són votades? Hem d'anar a votar o total pel cas que ens fan els polítics no val la pena? Tot el que ha dit el Ricard Gené, gairebé tot. Gairebé tot és veritat, en el fons. Tot té part de raó, no? En el fons, els partits polítics a vegades han pecat moltes vegades de no dir tota la veritat. Que pot provocar també, Sí, però és així. És així i és bo recordar-ho. Perquè també és bo posar en valor aquests partits polítics o aquelles persones que es presenten a les eleccions dient la veritat. Això també és molt important, no? I aquí el Ricard no hem esmentat el fet que moltes vegades alguns polítics es presenten a les eleccions i sembla que tinguin ganes de seure el problema a una banda, que no tenen aquell ímpetu per treballar, per fer feina parlamentària, per representar els seus ciutadans, per representar el seu territori. És un problema molt greu i això explica en molt bona part perquè la gent no va votar. Jo ho entenc, en part. I jo entenc perquè molta gent diu: ostres, per què hem d'anar a votar a les europees? Diu, si total, a les europees no hi decideix cap govern, cap impost, no decidim sobre els rescats, és normal en bona part. Tot i que hi ha molts motius per anar a votar, i si voleu els explico. Jo entenc que en part hi hagi aquest raonament. I és un raonament que no ve de fa 4 dies, no ve de l'austeritat, no ve de la crisi, és un raonament que s'ha anat impregnant de català els últims 25 anys, des que vam entrar a la Unió Europea, perquè si ho veiem, les participacions han sigut cada cop més baixes. I això per què és en part? Home, perquè, com he dit, el Parlament Europeu, que és allò que podem decidir, no té totes les competències que nosaltres voldríem, no té capacitat d'iniciativa legislativa, no té capacitat per elegir el president de la Comissió Europea, i a més, moltes vegades ens trobem que a la llista, molts eurodiputats aquests que enviem fins allà, doncs no acaben per fer massa res de bo que serveixi per la ciutadania. I clar, jo ho entenc com a ciutadà, doncs al final no val la pena. Per tant, és molt important votar, perquè si no fas política te la fan, això ho deia el Josep Pla, tenia molta raó. Si no fas política, te la fan. Per tant, és molt important anar a votar i votar per gent que us representi bé i on us sentiu representats. És molt important votar a les eleccions europees perquè Europa és molt més important del que ens sembla. Moltes coses es decideixen allà.
I la política nacional el que fem és aplicar molt sovint coses que s'han decidit a Europa. Però en aquestes eleccions és encara més important com a país que anem a votar, perquè fixeu-vos avui que ha sortit aquest sondeig de La Vanguardia que ha començat a fer tothom. Comptar quin era el percentatge de vots per als partits unionistes i quin era el percentatge de vots per partits a favor del dret de decidir. I això, el 25 de maig, és el que mirarà tothom, el que mirarem aquí i el que mirarà la premsa internacional. El que crida molt l'atenció en aquest últim sondeig és que, clar, els partits favorables al dret a decidir són el 55%. I en el 2009 els independentistes tenien un percentatge molt més baix. Jo soc professor d'història a un institut i clar, has d'explicar a alumnes adolescents que això del franquisme no va passar una mica més cap aquí del Pleistocè. De ben cert perquè l'extinció dels dinosaures del franquisme és més o menys cap a la mateixa època. És difícil, la perspectiva temporal a vegades és complicada de fer. En aquest país ha costat molt. I per mi cada vot és un homenatge a tota la gent que va deixar la seva llibertat, la seva vida, que va patir repressió, que va patir exili, que va patir mort, perquè avui podem exercir aquest acte, que és un acte de sobirania individual i que és un acte de responsabilitat col·lectiva. La provocació que has fet al principi, amb tota la càrrega que té de provocació, aviam, jo no em sento una frase per aquests personatges. Sí que en la frase de Joan Fuster, la política la fan, o la fas o no la fan. És a dir, aquest compromís que significa el vot implica ser capaços de decidir amb responsabilitat sobre tots els aspectes de la nostra vida. Sigui un marc europeu, sigui un marc català, municipal, sigui l'escala de lleis més igual. En aquest cas, en aquestes eleccions, el que ens estem jugant moltíssimes coses. El fet de si nosaltres som sobirans per decidir o és sobirana la troika per imposar-nos unes polítiques d'austericidi com les que estan aquí. Si som capaços i tenim capacitat per decidir quin futur volem al nostre país, però també quina capacitat d'actuació tenim a casa nostra, on ens trobem polítics que han aplicat aquestes polítiques que ens venen, les polítiques que ens venen d'Europa, amb un entusiasme importantíssim. O a l'Ajuntament de Barcelona, més igual a qualsevol de les escales. El vot en aquest cas es tracta de com recuperem la nostra sobirania que hem perdut davant dels mercats en molts casos i que ens l'ha tornada amb polítiques absolutament nefastes. El vot en aquest cas és recuperar el lema de 1789 de llibertat, igualtat i fraternitat, que ens l'han pres. Jo crec que principalment el problema de la política és que la política i la democràcia, en realitat, la presa de decisions, és que s'ha convertit en un exercici que es fa un cop cada 4 anys, en el cas de les europees cada 5 anys. I la ciutadania tenim aquesta sensació que ens criden quan hi ha eleccions que siguin, municipals, al Parlament de Catalunya, a l'Estat espanyol, a les europees, ens criden un dia, hem de perdre 5-10 minuts del nostre temps per anar a votar a una formació política i després s'ha acabat la nostra incidència en tot això. No tenim manera que ens rendeixin comptes als polítics. Una vegada nosaltres hem d'imposar la nostra confiança en ells. Evidentment, des d'Esquerra Republicana de Catalunya nosaltres apostem per una altra manera de fer política, una manera de fer política molt més participativa, on hi hagi cada vegada més decisions que es puguin posar a mans de la ciutadania dia a dia, no un cop cada 4 o 5 anys. Jo crec que seria una de les maneres d'apropar la política i la presa de decisions a la gent i que se'n poguessin sentir partíceps i que tinguessin aquests mecanismes per castigar d'alguna manera les formacions polítiques que han votat en les determinades protestes electorals i que per qualsevol cosa, perquè no apliquen el programa electoral correctament o perquè no els agrada senzillament el que estan fent, que se'ls pugui castigar en votacions concretes de polítiques concretes del dia a dia. Jo crec que això seria una manera, per exemple, per superar aquest sentiment, aquesta llunyania
que la gent sent respecte de la política. Per què hem d'anar a votar? Per què hem d'anar a votar el dia 25 de maig? Doncs una mica relacionat amb el que estava dient ara mateix, no? I agafaré coses que han dit els meus companys que m'han semblat molt interessants. Principalment perquè som demòcrates. I el dia 25 de maig hem d'anar a votar perquè som demòcrates. I oi que tots els que estem aquí volem el dia 9 de novembre anar a votar una consulta per decidir el futur del nostre país? Doncs si volem votar el dia 9 de novembre també hem d'anar a votar el 25 de maig. Perquè enviarem un missatge molt clar a Europa i enviarem el missatge que els catalans som principalment un país, un grup de ciutadans que el que volen és decidir les coses de manera cívica, pacífica, des d'un concepte inclusiu de la ciutadania i sobretot d'una manera radicalment democràtica, i és anar a les urnes i decidir el nostre futur. El que deia el Patrick, també és veritat, a Europa, a més hem d'anar a les eleccions europees a votar el proper 25 de maig, perquè Europa és molt important i ens ha d'interessar molt, i nosaltres també hem de fer que Europa s'interessi per nosaltres. Ens ha d'interessar molt perquè aproximadament el 75% de les normes que després apliquem als parlaments o que s'aproven als parlaments nacionals, autonòmics, emanen de Brussel·les. Per tant, les polítiques que es decideixen allà són molt importants i per tant hem de tenir una incidència allà dalt. Per després puguem aplicar unes polítiques que estiguin al servei de la ciutadania, com pas dels capitals, i per això hem d'estar allà i hem de tenir una major incidència. Per què hem d'anar a votar més a més? Doncs perquè si volem canviar l'Europa que hi ha actualment, una Europa, deia el company, una Europa dirigida per la Troika, una Europa dirigida pels interessos del capital, de les oligarquies econòmiques, de les elits financeres, una Europa que s'està construint totalment d'esquenes a la ciutadania, una Europa que ara mateix està dirigida per la dreta, aquesta dreta que representa aquesta Europa que us dic d'aquests valors, de les oligarquies i del capital, el que hem de fer és construir una majoria progressista al Parlament Europeu, perquè hi ha formacions polítiques que també estan per crear una nova Europa. I per això és molt important que en el fruit del proper 25 de maig hi hagi una majoria, clarament, no sé, jo soc representant d'Esquerra Republicana, i ho haig de dir, d'esquerres, per poder canviar aquesta Europa que hi ha actualment. I per una altra cosa, perquè també és molt important que totes les forces sobiranistes, totes, i jo en aquest sentit li desitjo moltíssima sort als companys de Convergència, fins i tot els d'Unió, als d'Iniciativa, els desitjo moltíssima sort a les properes eleccions del 25 de maig, perquè voldria que les forces que estem pel dret a decidir tinguem uns resultats fantàstics, els millors de la història, perquè tingueu ben segur que el 26 de maig els resultats es llegiran en clau també nacional. I si traiem bons resultats, no tindran gaires arguments de mareig. Si traiem els resultats diran que el procés està allò venint a baix, que la gent ja no està per això, que allò era una cosa del senyor Mas i que la resta de la població no està per això. Aquí l'ANC representa el que realment està passant en aquest país, no pas el que estan explicant des de Madrid. I això és el que també els hem d'explicar el dia 25 de maig, no només a Espanya, sinó a tota Europa. En aquella llista que feies al principi, així desagosarada i provocadora, quan deies la de Groucho Marx, trobava a faltar aquella de mirin, aquests són els meus principis, si no li agraden en tinc uns altres. Òbviament, això és un acudit i no fa justícia al conjunt, a la gran majoria de polítics que tenim en tots els nivells. Dit això, clar, fixeu-vos, jo des d'un punt de vista politològic, acadèmic, sí que és cert aquesta problemàtica que tenim quan arriben eleccions europees d'índexs de participació baixíssims, ridículs. En el nostre país estem 7 punts per sota de la mitjana de la resta de l'estat espanyol. És a dir, amb prou feines arribem a 1/3 de la població anant a votar en eleccions europees. Jo crec que aquí tenim un problema, i el tenim tots col·lectivament. Per què? Doncs per diferents raons, algunes s'han anat apuntant i que em permeto resumir, des del meu punt de vista com a politòleg, en algunes. Primera, se sol dir, escolti, és que Europa ens queda molt lluny, és que Europa no té un impacte real a la nostra vida, és que Europa, a fi de comptes, és un conjunt d'interessos dels estats membres, és que Europa... Una cosa que, en alguns aspectes, pot ser certa, en alguns aspectes, òbviament, el Parlament Europeu, en aquest cas, té un dèficit democràtic que es va corregint molt lentament, cert, molt lentament, però, fixeu-vos, no és cert en l'argument de fons. Quan aneu sentint aquests arguments, a vegades vosaltres mateixos, o jo mateix, els he utilitzat per dir hosti, és que això d'Europa, és que aquestes directives europees, és que aquests polítics europeus, estem cometent un error molt senzill. Jo crec que
és de sentit comú, però donar-nos en compte ajuda a trobar aquella motivació normal per anar a votar. Escolteu, és que som a Europa. No estem parlant d'un ens llunyà, a 8.000 quilòmetres, no, és que Catalunya en aquest cas no es pot entendre sense Europa, però és que Europa no es pot entendre sense Catalunya. I per tant no es pot entendre sense la participació de tots i cadascun dels ciutadans. De la mateixa manera que ho fem quan les eleccions geogràficament tenim la percepció que el centre de decisió és més proper, sigui al municipi, sigui a la Generalitat. Per tant, primera qüestió, escolteu, aquesta referència sempre a Europa com un ens llunyà, per més que en alguns aspectes pugui semblar certa, hauríem de començar a desmuntar-la, entenent que tots nosaltres som Europa. Europa no és un constructe artificial, sinó que forma part, a fi de comptes, de l'ADN. I una segona qüestió, que jo crec que és bo també, força de sentit comú, però és bo també interioritzar-la. Inclús en aquells casos en què la majoria de vosaltres, o tots nosaltres, tinguéssim clar que, efectivament, som a Europa, estem construint aquesta Europa cada cop millor, anar-la millorant, com estem fent amb el nostre país. Fixeu-vos, quan ens plantegem de dir, escolta, ja no hi aniré a votar, perquè més aquests polítics, així els castigo, etc. Sigui les eleccions europees, que són les que ens interessen ara, o sigui més endavant, reflexioneu sobre una qüestió. L'abstenció és l'únic element que no perjudica, no fa pessigolles cap dels polítics que hi ha o que sortiran electes. L'abstenció no és una arma que tinguem nosaltres. Ni el vot en blanc, ni el vot en blanc. El vot en blanc és una arma, però l'abstenció és una arma que ens va en contra, perquè a fi de comptes fem allò, la callada per resposta, i abdiquem d'una eina de poder que tenim, que és la de bé sigui votar en blanc, bé sigui anul·lar el vot, o bé sigui votar una opció que lliurement ens sembli. Però l'abstenció, tot i que al final de cada elecció ja sabeu que és el primer discurs, doncs prenem nota de l'abstenció i millorarem la comunicació. Escolta, això és com intentar fer pessigolles amb una ploma de gall a la patxa d'un home. Molt bé. Em sembla que més o menys tots estem d'acord que sí que és important anar a votar així, però ja s'introdueixen altres qüestions que ja s'han anat dient per les diferents persones. Perquè, clar, Europa, molt bé, d'acord, anem a votar, però Europa és social o amb les retallades és antisocial? I, clar, aquí hi ha punts de vista diferents, no? De manera que potser val la pena que també parlem una miqueta d'això, abans d'entrar en aquest tema, que potser és més el tema, òbviament, de la taula, que és la posició de Catalunya en aquestes eleccions europees. Però aquest és un element que també és important i crec que la Veri podria dir alguna cosa. Abans se m'ha quedat una cosa al tinter. És que quan estàs al Parlament Europeu i tu ets molt europeista o ets molt sobiranista, et pot passar que altres eurodiputats et mirin i et diguin molt bé, i tu quants vots tens? Si ets tan europeista, al teu país, quanta participació vas tenir? Perquè clar, si demanes una Europa federal, si demanes més solidaritat o més eurobons o més d'allò que sigui, quanta gent ha votat al teu país per això? Llavors li dius, no, bueno, el meu país va votar un 36%, no és gaire gent, però vaja. A veure, això té un impacte. Té un impacte sobre la credibilitat dels polítics que enviem a Europa. Més enllà de la participació, el número, el percentatge, tot plegat, però té un gran impacte sobre la credibilitat, perquè més enllà un eurodiputat, hi ha eurodiputats que representen 50.000 votants, o 20.000 votants, o 30.000 votants, però n'hi ha d'altres que representen 500.000. I això és molt important, perquè la teva força no és la mateixa quan representes 500.000 persones o 600.000 persones que no passen representes 80.000. No és la mateixa. I no és la mateixa per defensar Catalunya i no és la mateixa per defensar canvis a Europa. Per tant, això és important. Ho sento que m'havia quedat abans. El tema de l'austericidi. Crec que l'hauré de tocar jo aquest tema perquè la resta de ponents polítics de la taula són d'una altra marca ideològica, no? A mi em fa molta gràcia a vegades culpar Europa de la bombolla immobiliària. Penso, home, la bombolla immobiliària no és pas culpa d'Europa, és culpa d'Espanya, és culpa del Banco d'Espanya, és culpa de Zapatero, de l'Aznar i del ministre Solbes. Perquè, vaja, els inspectors del Banc d'Espanya, jo he vist cartes enviades l'any 2005-2006 i he vist aneu amb molt de compte, perquè esteu inflant una bombolla immobiliària que esclatarà i farà que moltes famílies es quedin sense casa, farà que moltes pimes tanquin i farà que molta gent vagi a l'atur. Sabeu què vam fer amb aquesta carta? Llançar-la a la basura.
Això és el que va passar. I per tant, això no va ser Europa, això va ser Espanya. Això va ser el Banco d'Espanya. I la regulació va ser tan dolenta, va ser tan profundament dolenta, és que bàsicament no va existir, que la Unió Bancària s'ha hagut de crear. Perquè a vegades es parla, a vegades ho heu vist a les notícies, que diu Unió Bancària. Què és la Unió Bancària? Què vol dir la Unió Bancària? La Unió Bancària neix el 30 de juny de 2012. És el primer cop que se'n parla i que es proposa. Per què el 30 de juny de 2012? Perquè el 13 de maig de 2012 s'ha de rescatar Bankia, 23.000 milions. I el 13 de juny de 2012 s'ha de rescatar Espanya, perquè està a punt de fer fallida i no pot pagar el rescat bancari. I llavors el 30 de juny, al cap d'un mes i mig de rescatar Bankia primer, Europa està espantada, perquè Europa diu no ens podem permetre que els estats siguin ells mateixos que supervisen el sector bancari, perquè el que passarà és una altra Bankia, un altre país, i potser el proper cop no ho podrem salvar. I per això es crea la Unió Bancària. I això ho hem de tenir al cap. Perquè hi ha moltes coses que s'imputen a Europa i que no venen d'Europa. I el gran atur que hi ha a Espanya avui no és per l'austericidi que em dieu. És per la bombolla immobiliària que va esclatar i ha fet que moltíssimes i moltíssimes famílies s'hagin quedat sense poder pagar la hipoteca, que hagin d'utilitzar tot el seu sou per pagar les hipoteques, que moltes pimes solvents hagin hagut de tancar, que els balanços dels bancs estiguin fatal, hagin estat molt malament durant molts anys i no hagin renovat préstecs. Per això és en molt bona part. I només volia dir una cosa final respecte a aquest tema. A vegades parlem de la sobirania i els mercats. I jo penso una cosa, si no ens endeutéssim, no hauríem de demanar els diners a ningú. Si no ens endeutem, no hem de demanar els diners a ningú. I si no ens sobrendeutem, no tens problemes de sobirania. Mireu Suècia, per exemple. Suècia és un país que en tota la crisi econòmica no ha fet cap dèficit per sobre de l'1,5%. Suècia no té cap problema amb els mercats financers. Per què? Perquè les quantitats que ha de demanar són molt petites. Com que les quantitats que ha de demanar són molt petites, els mercats no poden fer pressió sobre tot. Perquè et compren el deute, perquè a més és molt segur, perquè segur que el tornaràs. Ara bé, si tu cada any, com ha passat a Espanya, fas dèficits de 100.000 milions anuals que has de demanar a l'estranger o a inversors internacionals o inversors de tot tipus, tu ets un inversor i dius, bueno, vosaltres no heu fet molt deute aquí, ja tornareu els diners. Ja tornareu els diners vosaltres, això. Ets un inversor i vosaltres teniu fons de pensions, molts de vosaltres segurament. I vosaltres no voldríeu que el vostre fons de pensions s'hagués invertit en deute grec i haguéssiu perdut la meitat dels diners? Clar, és que això és una mica complicat a vegades, és molt més complicat del que sembla. I a mi m'agrada una mica donar aquest contrapunt, perquè moltes vegades es parla d'austericidi com si això fos la culpa de tot, i podem entrar a discutir si la velocitat en què es fa la consolidació del dèficit és més ràpida o més curta. Ara bé, el problema amb la sobirania és quan t'endeutes molt. Si no t'endeutes, no tens cap problema amb la sobirania. És a dir, els humans som animals polítics. I aquesta idea que s'ha creat que hi ha els polítics, la casta política, també, permet-me que ho digui així, és una deixar la responsabilitat als altres. No tots són polítics. Aquí tots són polítics, tots actuem políticament i tots hem d'actuar políticament. I la repolitització de la societat és un element fonamental de la nostra societat. Tant, tot el que m'ha suggerit el que deien els companys respecte al curs anterior. A veure, el que està clar és que la crisi no és culpa dels ciutadans europeus. Ni dels que tenen una hipoteca, ni dels que tenen bons grecs, ni dels portuguesos arruïnats, ni dels grecs que estan passant gana en aquesta situació. La bombolla immobiliària va haver un moment en què era més barat un préstec hipotecari que pagar un lloguer. La culpa és de la gent que va agafar una hipoteca? No dic que ho hagis dit. Llanço la idea sobre la taula. La crisi el que estem fent és rescatar la banca espanyola amb 110.000 milions d'euros, dels quals 40.000 que estan perduts. I resulta que hem d'aplicar polítiques d'austeritat sobre qüestions bàsiques i drets fonamentals de la població, com són la sanitat, com són l'educació, com és l'habitatge, com és la llista d'espera, com és la qualitat de l'educació, com és totes aquestes, com és la pensió de la gent gran. Quan hem gastat 110.000 milions a rescatar els bancs, això per una banda. Política financera és que Grècia se li deixin en el primer rescat 40.000 milions d'euros i hagi de tots 50.000, parlo de memòria, quan m'equivoco, 10.000 milions en un nou any, és igual. 50 i n'ha hagut de tornar a 70 en la primera tongada.
és, quan parlem de la crisi, no tenim en compte que a Europa hi ha 127 milions de pobres, que a Europa hi ha 26 milions d'aturats, que a Europa hi ha 27 milions de nens a situació de pobresa, i mentrestant el Banc Central Europeu està parlant del deute, del nou pla per rescatar Grècia o de què fem amb l'últim pla. Espanya ni parlem. Estem parlant de crisi, quan estem parlant de la dimensió social, hem de tenir en compte que Europa, almenys per nosaltres, Europa o serà social o no serà Europa. I el que ha passat fins ara, el que estem veient fins ara amb aquest model de construcció europea, és que el trasbàs de sobirania dels ciutadans cap a Europa ha redundat en un trasbàs d'aquesta sobirania d'Europa cap als mercats i cap als bancs. I aquesta és una situació en la que nosaltres, evidentment, creiem que s'ha de revertir. A veure, el que està clar és que estic d'acord amb l'Eix, vull dir, Europa no és la culpable de la bombolla immobiliària. Amb això podem estar d'acord. Amb això podem estar d'acord. És l'estat espanyol, són els bancs, sobretot els bancs els que són els responsables de la bombolla immobiliària amb la connivència de l'estat espanyol, és evident. Aviam, aquí centrem el tema. Hem de centrar el tema per parlar amb propietat del que està passant i de les conseqüències del que ha passat i de les solucions que s'han adoptat i que ens han portat a la situació actual on estem. És a dir, la crisi econòmica va esclatar fa uns 6 anys aproximadament, i aquí l'estat espanyol va coincidir amb l'esclat de la bombolla immobiliària. El problema no és la crisi qui l'ha creat, això és un problema, però això no és el tema que parlem ara, i això podria donar per molt de debat. El problema són les solucions que s'han adoptat per superar aquesta crisi econòmica. No la crisi en si, ara no estem parlant de culpables, de la crisi ja la tenim i ja l'estem patint. El que podem qüestionar són les solucions, les medicines, els medicaments que s'han adoptat per superar aquesta crisi. I aquestes solucions han sigut les polítiques d'austeritat, que han vingut imposades per la Troika, ni tan sols per Europa. És que també aquí hi ha un problema de dèficit democràtic i de com s'ha anat construint Europa aquests últims anys. Ni tan sols és la Unió Europea que pren aquestes decisions, és el Banc Central Europeu, la Comissió Europea, el Fons Monetari Internacional. Oi que cap d'aquesta gent n'hem anat a triar cap elecció nosaltres? A mi no em sona. Potser se'm va passar, però jo no crec que els haguem triat. Per tant, és gent que no està triada per la ciutadania, gent que defensa uns interessos molt opacs, i són aquests poders fàctics, econòmics, aquestes oligarquies, com us he dit abans, financeres econòmiques, que són les que han acabat imposant aquestes polítiques. Unes polítiques que han demostrat ser totalment ineficients, ineficaces, i el que han fet és ser encara molt més dañines per a la ciutadania, i el que han acabat fent és incrementar la pobresa europea molt més abans de la crisi i tot. Però és que aquestes polítiques no només han fet que han desballestat l'estat del benestar en molts països, sinó que a més, fruit d'aquestes polítiques, el que hi ha hagut és una involució en drets socials i en drets econòmics que havien aconseguit després de molts anys de lluita de reivindicacions al carrer. I això és el que és denunciable, les polítiques que s'han establert. L'Eix deia que Europa no és responsable de la bombolla immobiliària. D'acord, això et dic que t'ho accepto, però Espanya estem d'acord que és un país rescatat, oi? És un país rescatat, i això no ho diem prou, però Espanya és un país rescatat. Es va rescatar la banca, però és un país rescatat. I a més, per rescatar la banca, no per rescatar les persones, que és els que estem patint, perquè també em diràs, qui és culpable? La persona que va demanar un crèdit en un banc o el banc que li dona el crèdit sense ni tan sols preguntar-li si té una nòmina? Qui és culpable aquí? No. Sí, però qui són els responsables, no? Aleshores, tenint en compte això, tenint en compte que la ciutadania no són precisament els responsables d'aquestes coses, val a dir que el rescat financer, el rescat bancari que va venir per part del Banc Central Europeu a l'estat espanyol ha estat un rescat per salvar a la banca. A la banca, els ciutadans no han vist ni un duro d'aquest rescat. I a més, dintre d'aquest memoràndum per rescat bancari del sector bancari espanyol, es van incloure dues condicions que es van així imposar a l'estat espanyol per poder donar aquests diners per salvar Bankia i per salvar aquests bancs. Un era imposar una reforma laboral que el que ha fet farà ja 2 anys que es va aprovar aquesta reforma laboral. Quants llocs de treball s'han destruït? Com està l'atur en el nostre país? Doncs això es va imposar des d'Europa.
I també ens van obligar a fixar un tope de dèficit, que va ser la famosa regla d'or, que aquesta Constitució acuirassada, que és l'espanyola, d'un dia per l'altre es va poder reformar sense cap mena de problema. Sembla que té molts problemes a l'hora de cedir determinades competències, però per canviar-ho d'un dia per l'altre segons els dictats de Brussel·les perquè els puguin donar els diners per rescatar els bancs, no hi ha tants problemes. I això és el problema en què s'ha convertit la Unió Europea, que no és en absolut una Europa de les persones, no una Europa de la ciutadania, sinó és una Europa que està al servei dels interessos financers i econòmics. I per tant, no és una Europa social. L'Europa social és la que volem començar a construir a partir del 25 de maig a Esquerra Republicana de Catalunya. A veure, sobre la troika, és evident que cal democratitzar. Crec que tots hi estaríem d'acord. Crec que és indigne que el Parlament Europeu no pugui mantenir un control de les seves accions. Nosaltres ens hem trobat fins i tot que ha vingut al cap un dels caps de la troika, en Dijsselbloem, l'holandès que va fer allò dels dipòsits a Xipre, i que quan va venir al Parlament Europeu i se li va dir ens agradaria que ens donessin explicacions sobre qui va ser el primer que va proposar fer una quita als dipòsits. Ell va dir una cosa que m'ha impactat molt, va dir ho sento, no contestaré, contestaré al Parlament holandès la setmana que ve. És a dir, que passa del Parlament Europeu i va respondre al seu Parlament que és holandès. Per tant, és molt greu la situació que hi ha actualment en certs aspectes en relació a la democràcia i el control democràtic que hi ha sobre la troika i sobre la Comissió Europea. Anem parlant d'altres coses, del rescat bancari. Jo m'he llegit el memoràndum del rescat bancari espanyol. No hi posa res de la reforma laboral. Hi ha 27 pàgines i no hi ha ni una sola funció. Ho dic perquè és un d'aquells mites que es van repetint i que no sé si són ben bé veritat. Realment, el cas català està damunt de la taula de l'Europa o realment, com ens diuen, és un afer intern? M'agrada molt que em pregunti sobre la qüestió social. Si vols dir una cosa sobre la qüestió social, també pots dir-ho. Malauradament la patim tots i crec que les aportacions que hi havia abans i el debat que s'obria és prou interessant, però òbviament donaria per un món i òbviament jo no puc assumir una posició, diguéssim, tan sòlida. Vejam, la qüestió catalana en el si d'Europa, de les institucions europees, de les autoritats europees. És una situació una mica ambivalent, és a dir, com sabeu, fins ara, una mica és el que deies al preguntar-ho, es considera un afer intern. Es diu, escolti, no, això, nosaltres, sigui la comissió, siguin els comissaris, siguin els portaveus, inclús d'alguns dels comissaris o dels grups parlamentaris europeus, en termes pràctics acaben dient, escolti, això és una cosa, és un afer intern, la comissió no ha de pronunciar-se, ningú hem de dir res i per tant d'entrada hi ha la percepció clara que Europa no vindrà a fer res ni per entorpir ni per ajudar fins un moment, fins al moment en què hi hagi, per entendre'ns, el 9 de novembre, la urna posada sobre la taula o bé que un cop tinguem la urna posada sobre la taula vingui, posem pel cas, el Sargento Romerales, la Guàrdia Civil, a agafar aquesta urna. En aquest moment, en el moment en què concretem el nostre devenir, el nostre projecte, en aquest moment la Unió Europea, entesa com aquest conjunt d'institucions i de comptes d'autoritats polítiques, començarà a posar el seu granet de sorra, la seva intervenció a sobre la taula. Fins a aquest moment no n'hem d'esperar res, però ni per positiu ni per negatiu, no n'hem d'esperar res, perquè a fi de comptes, permeteu una mica la votat. Fins al 9 de novembre no tenim res. Tenim un 80% de la nostra població que vol votar. Tenim un 93% de la població que acceptarà qualsevol que sigui el resultat d'aquesta votació. Però encara no tenim la urna posada sobre la taula. Tenim un compromís importantíssim de 4 forces del Parlament de Catalunya, amb el president al capdavant. Tenim organitzacions com és l'Assemblea, com és Òmnium, sobretot aquests dos grans catalitzadors que estan empenyent, però encara no ho tenim. I de fet la Unió Europea el que no farà com a Unió, i s'ha vist ara amb aquest conat de debat social, però a fi de comptes interessantíssim, la Unió Europea com a unió d'estats, d'interessos econòmics, d'interessos polítics, fins que no es vegi forçada a pronunciar-se, no ho farà.
el 18 de setembre tindrà l'obligatorietat de fer-ho davant del cas escocès si el resultat és favorable, com alguns pensem que serà. I si no, ho haurà de fer el 9 de novembre. Però fins a aquest moment l'únic que podem fer és fer bona aquella dita que la diferència entre un somni i un projecte és molt senzilla, que és la data. El més important és que anem a votar massivament el 9 de novembre. És veritat que Europa en aquest moment diu que l'afer català és un afer intern, però al mateix temps no és tan intern, perquè si recordem bé quan va venir Viviane Reding a fer aquesta presentació o conferència aquí a Barcelona fa uns mesos, què va dir? Va dir una cosa que no va agradar gens a Madrid, és a dir, segueu i dialogueu sense línies vermelles. És a dir, el que Europa està dient ara és que l'Statu quo, que és la línia de Rajoy de Madrid, no és acceptable. I això ho veiem també amb l'evolució a la premsa, en els últims articles d'Economist, Financial Times, fins i tot a la premsa francesa, que això ja és un mèrit. Hi ha aquí una evolució, una expectació, però al mateix temps ens estan empenyent a Madrid també cap a aquesta tercera via que no té concreció, però en aquest moment sí que hi ha, penso, una tendència a dir, dialogueu. La premsa francesa realment està evolucionant també així, perquè vaig llegir l'altre dia un article de Sandrine Morel al Le Monde, que feia referència a la crispació, feia referència a Pere Navarro, etc. Sí, això és lamentable d'alguna forma, però, a veure, The Economist també parlava de la crispació. Hi ha hagut una evolució bastant forta de la premsa francesa en l'últim any, i és veritat que molta gent pensava que França, com que és un país jacobí, un país centralista, no podrien entendre el procés. Fa poc vaig fer una entrevista amb uns periodistes de France 3 i hi havia plena comprensió per tot el procés, pel fet que sigui un procés inclusiu, que inclou també la gent castellanoparlant, que inclou els immigrants, que no és només una qüestió identitària, que no és una qüestió de diners, però que és una qüestió de democràcia, de poder decidir, de considerar que som un poble. I aquest missatge està passant de forma molt potent en els mitjans internacionals i, òbviament, a Brussel·les, a les cancelleries estrangeres no ho poden ignorar completament. Doncs el que és important és que continuem amb aquest procés serè, tranquil, democràtic, inclusiu i ens anirem guanyant cada cop més simpaties i a Madrid tenim un problema. A veure, jo només faria un comentari sobre el que ha dit en Josep Maria, que ha dit que no hem d'esperar res de la Unió Europea. Jo discrepo una miqueta. Ella ha dit que no hem d'esperar res fins que no es produeixi la situació de fet, és a dir, fins al 9 de novembre. Jo, amb tots els respectes, té raó en el sentit que des d'un punt de vista segurament de política internacional, de relacions internacionals, el més lògic és que fins que no es produeixi la situació de fet la Unió Europea no digui res perquè no es vol posar en cap merder, perquè en realitat qui és el seu soci, qui és el seu membre és l'estat espanyol, nosaltres ara mateix no som ningú i això ho hem de tenir clar, però de la mateixa manera, si agafes, en lloc d'aquest argument més diplomàtic, si vols dir-ho d'aquesta manera, si agafes l'argument democràtic, que és un dels pilars també de la Unió Europea, també podríem sostenir que la Unió Europea té l'obligació d'una vegada donar un posicionament públic i oficial al respecte de què passaria si un territori d'un estat membre se'n separa, perquè ara mateix té sobre la taula dos processos tant a Catalunya, aquí a Catalunya com a Escòcia, que van encaminats cap al mateix lloc. I són dos processos iguals en aquest sentit, en què són territoris d'estats que ja són membres de la Unió Europea i que a més han manifestat de manera bastant majoritària la seva voluntat de continuar formant part de la Unió Europea. Doncs el que no pot ser, des del nostre punt de vista, és que la Unió Europea de moment estigui tirant pilotes fora i a més que estigui parlant a través dels altaveus de la Comissió Europea. I deixeu-me dir que la Comissió Europea no té competència per fixar el posicionament de la Unió Europea en aquest aspecte. No la té. I el que deia el Patrick, que ha citat a la senyora Viviane Reding, que és la vicepresidenta de la Comissió Europea, s'ha fet referència a la visita que va fer fa unes poques setmanes a Catalunya. A mi m'agradaria fer esment a una visita que va fer l'estat espanyol fa bastants mesos. I és que aquesta senyora va fer una visita a l'estat espanyol i entre d'altres llocs va visitar Sevilla. I a Sevilla, en un diari de Sevilla,
Se li va fer aquesta pregunta, se li va dir: senyora Reding, a Catalunya aquests catalans estan allà mobilitzant-se perquè el 9 de novembre no sé quan volen la independència. Una Catalunya independent quedaria dins o fora de la Unió Europea? I sabeu què va dir la senyora Reding en aquell moment de manera espontània, sense haver patit l'atac i l'acusament de l'estat espanyol? En aquell moment la senyora Reding el que va dir va ser: és impensable, i la paraula era impensable, que 7 milions de ciutadans i ciutadanes de la Unió Europea es quedin fora d'un dia per l'altre perquè siguin independents. I això és el que va dir la senyora Reding. Evidentment us podeu imaginar quina va ser la reacció furibunda de l'estat espanyol, que li va enviar una carta, que la va trucar, que la pobra dona ja no sabia on amagar-se per lliurar-se de l'estat espanyol, i es va haver de retractar, i va haver de rectificar les seves paraules, i va haver de dir precisament això, que fins que no es produeixi la situació de fet, la Unió Europea no es pot pronunciar al respecte. És una llàstima que la Unió Europea, les institucions europees, no hagin entomat abans el repte de posicionar-se clarament davant d'una qüestió en la que no hi ha precedents, en la que no està regulada jurídicament i en la que, a fi de comptes, haurem d'esperar que el pragmatisme que ha fet servir sempre la Unió Europea en Grenlàndia, en la reunificació alemanya, en el no al Tractat de la Unió Europea a Irlanda, s'acabi portant a terme. I llavors hi ha aquesta vessant del xifre invers, d'aquests 7 milions de catalans, 7 milions i mig, que som europeus. I us imagineu, el terra on trepitgeu no és Europa, però vosaltres sí. Bueno, això ja podria arribar més endavant. El problema és aquest, no tant que visquem. Europa, si ha demostrat alguna cosa en aquests 60-70 anys d'existència, és la seva capacitat per imaginar-se sortides a problemes estranys. Parlàveu de Groenlàndia, podem parlar del Money Back de la Thatcher o del fet que Suècia no volgués entrar en un moment donat o fer un espai Schengen on està tothom però no està tothom. És a dir, en un moment donat o un altre Europa haurà d'entomar el que és un problema intern europeu. Els problemes interns de qualsevol estat membre són problemes interns europeus. Això és una cosa que als estats els costa d'acceptar i de dir, però és així tot el que passa a Europa, és efecte intern de tots els europeus. El procés no serà fàcil i les nostres armes en aquest procés han de ser la paciència, ha de ser el coratge, ha de ser la prudència i ha de ser la coherència. I ha de ser fins i tot també la transversalitat d'aquesta situació. Jo crec que és una arma a favor nostre. És a dir, el fet que forces polítiques que estem a les antípodes en determinats temes, en molts, uns quants, estiguem defensant aquest punt en comú, jo crec que li dona tota la força al procés. Ens hem de plantejar també què és el que hem de fer nosaltres. I en aquest context de les eleccions del dia 25, per exemple, Iniciativa Esquerra Unida ha aconseguit que els candidats a presidir la Comissió Europea per part dels Verds, que són l'Ska Keller i el José Bové, i l'Alexis Tsipras com a candidat de l'Esquerra Alternativa, hagin dit públicament, l'última vegada l'Ska Keller aquest matí a Sant Feliu de Llobregat, que estan a favor del dret a decidir de Catalunya, que estan a favor de respectar el resultat d'aquest referèndum i que estan a favor que si Catalunya assoleix la independència política, que es mantingui evidentment dins de la Unió Europea. És a dir, aquest és el nostre objectiu immediat com a forces polítiques. A hores d'ara, dia 10 de maig, l'únic vot que garanteix això és el vot d'Iniciativa Esquerra Unida. M'agradaria que les altres forces polítiques, els vostres candidats, no ens diguessin el que és, però de moment no us ho veurem. No, però estem on estem. Jo no vaig començar la intervenció felicitant els Verds per haver aconseguit el suport dels seus candidats i felicitant-los perquè són els segons en haver aconseguit el suport de la seva família política europea, perquè l'Internacional Liberal fa unes setmanes, no sé si ho vau veure, va adoptar un posicionament, fa diverses setmanes, va adoptar un i abans... És igual, no? Ara m'és igual, tampoc ens posarem si sou els primers o els segons, però la qüestió... Bueno, d'acord, Albert, sou els primers. Sí, el primer o el segon, el és que és el suport. Sí, sou els primers. Però sí que és important, i és lliure felicitar sincerament la gran feina que ha fet en Raül Romeva durant tots aquests mesos, perquè això li atribueixo molt bona part d'ell, a més de la iniciativa, evidentment, per
perquè sempre he defensat el sobiranisme per l'europeu i sempre he sigut una persona molt coherent en aquest sentit i he de dir que mai li ha fet por fer-se una foto amb Convergència per tal de defensar Catalunya, per tal de defensar el dret a decidir i per nosaltres això és molt important i esperem que segueixi passant amb l'Ernest Urtasun. Dit això, i parlant sobre Europa, crec que estem tots, és que no controlo ara, crec que estem molt d'acord tots de la situació actual, que hi ha una certa neutralitat d'Europa envers el procés català. No surt cap governant dient los catalanes no deberían votar. No ho diu ningú això. Qui ho diu això? La Merkel ho ha dit, Hollande ho ha dit, Renzi ho ha dit, no ho ha dit ningú. Per tant, neutralitat. I això és molt bo. Això és molt bo perquè jo he vist escenes a la Comissió Europea en què li pregunten 17 vegades a la portaveu de la Comissió Europea però què pensa la Comissió Europea sobre la independència de Catalunya? Quedaria dins o fora? La Comissió Europea diu que és un afer intern d'un estat membre. Però què pensa? Afer intern, afer intern. 17 vegades seguides en la mateixa roda de premsa. Això ha passat moltes vegades. I ha passat a la resposta oficial de la Comissió Europea, que fins a un viratge a última hora provocat perquè en Barroso tenia ambicions polítiques a la OTAN, sempre havia dit que la Comissió Europea el que deia era un afer intern i que per tant no s'hi podia posicionar. Excepte un dia, excepte crec que és el 12 de novembre del 2012, que van fer una resposta molt interessant a la Comissió Europea. Va dir, la Comissió Europea es declara que és un afer intern d'un estat membre, com sempre, però es posicionarà quan un estat membre ho reclami oficialment. Ostres, que estrany, no? Ni Espanya ho ha demanat, ni Anglaterra ho ha demanat, i de moment la Comissió Europea, clar, no ha tingut oportunitat per fer el seu paper i explicar què passaria amb Catalunya o Escòcia si volguessin ser independents. Llavors passa una cosa similar al Parlament Europeu. Van a fer un informe a la Comissió d'Afers Constitucionals sobre què passaria, un posicionament polític, què passaria amb una regió que esdevé estat, que cap a la independència i esdevé estat. Qui ho veta això? El PP i el PSOE. El PP i el PSOE ho veten entre passadissos perquè ni tan sols es pugui discutir. Així que potser la situació no és la que voldria en Rajoy i no és la que voldria en Rubalcaba, perquè a més hem de tenir en compte una cosa. Espanya, segons ells, tenen dret de veto, però per exercir el dret de veto has de tenir credibilitat. Quina és la credibilitat d'Espanya avui a Europa? És molt baixa. Espanya és l'únic país que ha perdut diverses votacions molt i molt importants per 26 a 1. Corredor Mediterrani versus Corredor Central, 26 a 1. Kosovo, bueno, aquest no. Kosovo, 22 a 5, però es van quedar amb les grans potències. Romania, Xipre, Grècia i Eslovàquia, i Espanya. Ni París, ni Berlín, ni Roma. Patent única europea, unes negociacions que han durat 40 anys. Qui es queda fora de tot això? Espanya, 26 a 1, una altra vegada. Però no ens oblidem que Europa no decidirà si nosaltres podem fer una consulta el 9 de novembre o no. Qui ho decidirem serem nosaltres. I qui votarem el dia 9 de novembre serem nosaltres. I qui votarem més endavant, si ens interessa seguir formant part de la Unió Europea o no, serem nosaltres. Martí, tu i jo, que som membres de l'ANC, i sabeu que l'ANC han pes fort perquè els partits polítics catalans i concretament els que estan representats en aquesta mesa donessin suport a una llista cívica unitària per poder defensar precisament això de manera conjunta. No, és que no hi creiem en el valor de la unitat. És important això o no val la pena? Què opines vosaltres sobre això? Això no us ho deixaré contestar a vosaltres perquè ja sé que us diguem. Sí, bueno, jo penso que la unitat hagués estat una cosa molt positiva. Si haguéssim tingut una única llista, entès que hi havia motivacions per no fer-ho, però si no, imaginem si haguéssim tingut una única llista i aquesta llista hagués tret un 60% el 25 de maig. A veure, la República Espanyola es va proclamar després d'unes municipals. No dic que això hagués passat, que haguéssim proclamat la República Catalana després del 25 de maig, però hagués estat un missatge molt potent. Ara que això no ha pogut ser possible, el més important és el que deia al principi, que els partits a favor del dret de decidir treguin el màxim resultat possible. Jo, com havia dit repetides vegades en públic i en privat i allò en l'intimitat que deia un que també portava binòtic,
que era totalment contrari a la llista unitària. I era totalment contrari per raonaments absolutament pragmàtics i d'utilitat. Intentaré sintetitzar-los de manera molt breu perquè després ells puguin fer observacions si s'escau. Primera, entenc que hagués estat un esforç ingent intentar lligar, de fet, em consta que des de l'ANC es va estar treballant de manera molt dura per intentar aquest acord unitari. Primer, hagués estat un esforç ingent que no hagués acabat de quallar. I en el cas de quallar, estaríem malbaratant uns esforços en un moment que, per dir-ho com algú que sonarà, no toca. És una elecció que, encara que sigui molt important, encara que sigui rellevant, encara que sigui indispensable que tots hi prenguem part, no és l'elecció del futur polític del nostre país. Per tant, aquest esforç l'hem d'invertir més endavant. Segon argument, encara que s'hagués arribat a formular aquesta candidatura unitària, té com a mínim un problema que ens agradarà o no, però hi és, que és el problema de la seva rendibilitat. Què vull dir? Vull dir que s'assolirà més representació d'europarlamentaris catalans i esperem tots els èxits per les formacions. Assolirem molta més representació per separat que amb una candidatura unitària. I per una raó molt senzilla, perquè les eleccions en l'àmbit espanyol és una única circumscripció de l'Estat, en aquest sentit molt gran poblacionalment, però molt petita de magnitud d'eurodiputats, i que per tant o obtens, per dir-ho d'alguna manera, 4 milions de vots, o seguiràs tenint els mateixos eurodiputats, o inclús menys, que els obtindràs amb candidatures separades. Un apunt cadascú de vosaltres, ràpidament, sobre si calia o no calia. Molt breument, molt d'acord amb en Joan Maria, nosaltres també creiem que per separat traurem fins i tot més bons resultats que anant junts. Nosaltres, la llista unitària per nosaltres tenia sentit si totes les formacions que estem a favor del dret a decidir anem conjuntament. La CUP no es presentava, Iniciativa ja va dir des del principi que tenia una altra coalició, i amb Convergència i nosaltres sols era molt complicat arribar cap a acord. A més, simplement recordar-vos que els eurodiputats, un cop escollits, han de formar part, s'han d'adscriure a un partit polític europeu. Nosaltres ens inscriurem a l'ALE, l'Aliança Lliure Europea, que és un grup polític que defensa el dret d'autodeterminació dels pobles. Els candidats de Convergència Democràtica aniran al grup dels liberals, però el senyor, com es diu? Gambús anirà al Partit Popular Europeu. És a dir, la unitat d'acció s'ha de buscar a Brussel·les, no aquí, perquè aquí podem anar tots junts, però després cada un s'inscriu a un grup polític i a partir d'allà es fa feina comuna amb les coses comunes, però difícilment podríem sumar així. Sí, bàsicament el mateix que comentava l'Eli, en aquest sentit coincidim. Nosaltres vam dir des del primer moment que no veiem aquesta candidatura conjunta per una simple raó. Nosaltres aquestes eleccions, cap elecció, però aquesta tampoc, són unes eleccions monotemàtiques. Per nosaltres tenim dos peus, i un peu és el peu nacional i l'altre és el peu social, i necessitem els dos peus per caminar. I si bé amb els temes nacionals coincidim amb aquestes dues forces polítiques, amb altres, amb l'Assemblea, amb altres entitats, amb l'aspecte social portem Convergència i Unió programes polítics i idees absolutament divergents en aquest sentit. La reflexió que ha d'haver després on aniran els diputats, òbviament, els diputats d'Unió Democràtica van al grup popular del Parlament Europeu i hi ha els Convergents del grup liberal. Per tant, les antípodes ideològiques de no aniran els nostres. Gràcies. A veure, sobre la llista unitària, al meu cap, en Ramon Tremosa, si jo manifestar des del primer minut manifestament a favor, ha sigut amb Convergència Democràtica i em consta que fins al darrer moment es va estar negociant i fins i tot em consta que hi va haver-hi l'acord. Però això ara no és moment de parlar-ne, crec. Parlava d'unitat d'acció. Crec que això sí que és interessant de parlar-ne, perquè la unitat d'acció és molt important a Brussel·les, és extremadament important. És molt important que cadascun dels partits que està representant en aquesta taula es comprometi a fer-nos la foto, a defensar les coses conjuntament, a cosignar iniciatives per tal de defensar el dret a decidir i els nostres drets nacionals de Catalunya.
I tant se val de quin grup polític venim. Tant se val de quin grup polític venim. Al revés, dintre del Parlament Europeu, el millor que podem tenir és una representació transversal, perquè no ens serviria de res tenir 10 diputats catalanistes als Verds, només als Verds, perquè els Verds només són 50 diputats en tota la cambra. Per tant, ara, una mica paradoxalment, podria posar en valor la importància de que algú vagi al Partit Popular Europeu. Per què? Perquè ara mateix, primer s'ha de tenir en compte una cosa, no hi ha disciplina de vot. Per tant, el senyor Gambús, si surt elegit, perquè els ciutadans així ho voleu, tindrà l'oportunitat de votar sempre a favor de Catalunya. No hi ha disciplina de vot i el PP espanyol és minoritari dintre del PP europeu. Cosa 1. Cosa 2. Sí, ho sento. Què és més important? Ser purs o tenir una veu dintre del Partit Popular Europeu, que és el partit més gran de la cambra, amb més de 200 diputats. Què volem? Que només hi parli, com es diu aquest, el Cañete? El Pons? Volem això? Volem que l'única versió sobre Catalunya la donin ells? Perquè si és això el que volem, em sembla fantàstic. Llavors és molt criticable que algú vagi al Partit Popular Europeu. Però si no volem que l'única versió que molts diputats rebin sigui la del PP espanyol, llavors crec que ho hauríem de defensar i ho hauríem de posar una mica en valor. Haureu sentit moltes vegades que es fa servir com a argument del discurs de la por el fet que si Catalunya s'independitza i acabem una declaració d'independència, doncs ens expulsaran de la Unió Europea, es quedarem fora. I ens diuen que haurem de tornar a fer cua. I per entrar, doncs, podeu posar la cua de Sèrbia, Turquia, Kosovo, els candidats. No pagaréis por el espacio exterior durant les negociacions. Molt ràpidament i molt breument, perquè després passarem a les vostres preguntes. No és la Comissió Europea que decidirà si Catalunya com a nou estat seguirà dins de la Unió Europea. Jo soc traductor per al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. En última instància és el Tribunal que decidirà si Catalunya segueix dins de la Unió Europea. I a vegades tenim tendència a pensar, com que estem acostumats a aquest Tribunal Constitucional completament polititzat que tenim a Espanya, que això pot funcionar de la mateixa forma a Europa. I això és radicalment diferent. La Comissió el que fa és expressar la seva opinió sobre el que diuen els tractats, però com que els tractats, i no entrarem als articles, no són gens clars, al cap i a la fi jo estic convençut que això s'acabarà, hi haurà probablement un cas, un assumpte i una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I aquí hi ha molts elements, si analitzem la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, per dir que l'expulsió automàtica de Catalunya després de la independència és que no hi cap en el tractat, no surt enlloc i seria totalment contrari als principis fonamentals de la Unió Europea. Un d'ells, en el preàmbul, és anar cap a una unió cada cop més estreta entre els pobles de la Unió Europea. Un petit incís sobre això, però en els anys 60 el Tribunal de Justícia de la Unió Europea el que va fer és agafar aquest principi de la unió cada cop més estreta entre pobles de la Unió Europea per fer dir coses dels tractats que no sortien enlloc, com per exemple la primacia del dret europeu sobre el dret nacional i moltes més coses. El que vull dir és que el Tribunal de Justícia probablement el que diria davant d'un cas com aquest és que hi ha una obligació, o sigui que no hi haurà sortida automàtica, que probablement tampoc hi haurà permanència automàtica de Catalunya dins de la Unió Europea, però que hi haurà una obligació de negociar de bona fe tenint en compte aquest objectiu d'unió cada cop més estreta entre els pobles de la Unió Europea. I això potser seria un argument que es podria fer servir també de forma una mica més proactiva per part de Catalunya, per dir, a veure, és molt interessant el que diu la Comissió, però nosaltres som ciutadans europeus, tenim drets, i al cap i a la fi, si se'ns vol treure els drets de forma contrària als tractats de la Unió, doncs nosaltres emprendrem accions. Seria una proposta, una petita introducció. No hi ha ni expulsió automàtica ni integració automàtica.
I per tant, tot el que diguin portaveus, comissaris, presidents de la comissió, mireu, és allò com quan érem més petitets que deien entra per aquí i em surt per aquí. Quan aviso jo als meus fills que els entra per aquí i els surt per aquí. És el mateix, perquè ni els tractats de la Unió Europea preveuen l'expulsió automàtica de ningú. Quan un territori inclús ha plantejat la seva desvinculació, s'ha hagut d'acollir a un procés de negociació que és llarg i dificultós, Groenlàndia, o en el cas de la incorporació o el manteniment automàtic també s'està plantejant que la situació és precisament abans de la proclamació efectiva de la independència que aquests territoris negociïn no només amb l'estat matriu sinó també amb les institucions europees. Si el 18 de setembre Escòcia segueix aquest camí, és el que ja tenen pautat, és el que ja tenen planificat, inclús amb data de final, negociar Escòcia i el Regne Unit i al mateix temps amb la Unió Europea per, diguem-ne, aquesta solució de continuïtat. Per tant, aquí no vagaríem, òbviament, per l'espai, però tampoc seria allò de dir una porta d'aquelles que giren, que entres per una banda i continues tornant a sortir a l'altra. Un element important, i que també ho apuntava el Patrick, que és totalment cert. Fixeu-vos, no hi ha cap, però absolutament cap precepte jurídic dins de l'europea que permeti manllevar-nos la ciutadania europea. Cap ni un. És que, més clar, si voleu, l'aigua. És allò que quan us diuen, escolta, i què posa en el teu passaport? Doncs, a banda de la data de caducitat, posa dalt Europa. O en el DNI, a banda també de la data de caducitat, posa Europa. Per tant, què vull dir-vos? Que tots i cadascun de nosaltres, el que dèiem abans, som Europa, som ciutadans europeus. I aquesta és una qualitat que no es pot detreure, que no es pot manllevar simplement perquè hi hagi un president del govern o hi hagi un portaveu d'una comissió que vulgui utilitzar aquest argument de l'OTAN. Serà una decisió política i difícilment es podríem entendre que la Unió Europea ofereixi accés a països com Ucraïna o països de l'ex-Iugoslàvia que han arribat a les seves independències després de crues guerres i de matances entre ells i que a 7 milions de persones que han arribat a prendre una decisió sobre el seu futur d'haver un estat independent a través de les urnes, a través d'un procediment democràtic, doncs que se'ls faci fora. Això és molt difícil d'entendre i nosaltres, amb el que deia el Patrick, la Unió Europea busca la unió més estreta entre els seus integrants. La Unió Europea va començar 106 estats membres, ara en són 28. La lògica europea és anar cada vegada ampliant i fent més estret la convivència entre uns i altres. Per tant, nosaltres estem convençuts que al final la Unió Europea prendrà una decisió partint de la lògica, el sentit comú i el seu interès. I us asseguro que estem convençuts que la Unió Europea és la principal interessada en tenir una Catalunya independent dins. Nosaltres som ciutadans europeus i no podem perdre la condició de ciutadans europeus que determinen els tractats, de la mateixa manera que l'estat espanyol no ens podrà treure la nacionalitat espanyola que posa els nostres passaports el dia que Catalunya és proclamada independent si arriba a proclamar independent. I aquí hi haurà un problema divertit de drets humans que dèiem abans. És a dir, resulta que els ciutadans de Catalunya som espanyols perquè no se'ns pot treure la nacionalitat espanyola, però Catalunya, que no sé què és, si no són els seus ciutadans, estarà d'allò fora de l'espai sideral, convertida en un nanoplaneta igual que Plutó, que a mi em fa molta gràcia que el pobre Plutó ja no sigui un planeta normal, sinó que sigui vestit. Estem bàsicament d'acord, estem davant d'un problema polític i aquí als tractats europeus tot el que no està escrit és negociable, parlable, flexible i evidentment s'haurà de negociar. Diu, des del Tractat de Lisboa, la Unió Europea pot negociar com un ens sobirà. Si és així, no caldrà la unanimitat dels 27 per autoritzar l'entrada de permanència a la Unió Europea de Catalunya? Integrar Catalunya dins del Tractat de la Unió Europea no és fer entrar un nou estat, però és una esmena, és una modificació del tractat. És a dir, és posar el nom de Catalunya com a país membre, és decidir quants eurodiputats catalans enviarem. I d'aquesta forma, l'article 48 que regeix les modificacions del tractat sí que preveu la unanimitat, però deixa una porta oberta perquè diu que si no hi ha acord en un termini raonable, em sembla que és un any i mig, per modificar el tractat, el Consell de la Unió Europea es reuneix.
punt. I no diuen què passarà després. I aquí se suposa que entraríem en aquesta negociació política. Diu aquí, penseu votar com a president de la Comissió Europea? Hi ha una cosa que el vostre grup hagi aconseguit en aquest període que ara acaba. Els diputats d'iniciativa votaran la presidència col·legiada, l'Escaque i el Josep Bové, i votarà a Esquerra Unida Alternativa al candidat Alexis Tsipras, de l'Esquerra Alternativa. Què hem fet abans? Esmentar l'Aleix, el paper del Raúl Romero. Jo crec que és conegut per tothom que ha estat el diputat o el diputat més actiu en aquesta darrera legislatura. Empatats, jo no diria el més. El tamany no sempre importa, però les dades són... És igual. Bé, el nostre candidat a les eleccions europees, en Guy Verhofstadt, que és un gran europeista, és un federalista europeu, belga, primer ministre durant 9 anys, en un país molt complicat ser primer ministre, que ha defensat sempre donar més poders a la Comissió Europea, democratitzar-la, reduir-la perquè siguin menys comissaris i sigui més funcional i que els estats tinguin menys poder. En aquest sentit, nosaltres anem molt tranquils a les eleccions perquè és un gran líder, segurament és un gran líder del Parlament Europeu actualment i estem molt orgullosos, la veritat. Doncs nosaltres, evidentment, votarem un candidat que defensi clarament el dret d'autodeterminació dels pobles i el procés que estem engegant aquí a Catalunya. L'Elisa Keller s'ha mostrat a favor, igual que el Josep Bové, igual que l'Alexis Tsipras. Són candidats els tres que ens agraden i aquesta decisió l'haurem de prendre més endavant. No tenim un únic candidat, tenim tres que ens agraden molt i el vot anirà cap a algun d'aquests. Una de les coses que va aconseguir l'Oriol Junqueras ja fa molt de temps, quan era eurodiputat a Brussel·les, una cosa, diré un exemple que és directament el vivim al nostre país, i és que va aconseguir, entre altres coses, entre altres contactes i tal, que la SEAT, també amb treball conjunt amb els altres eurodiputats i tot, que la SEAT es quedés a Catalunya. És una de les coses que ell se sent més orgullós i la que acostuma a explicar quan... La Unió Europea permetrà la independència de Catalunya si aquest fet posa en risc l'estat espanyol pugui tornar al deute? Personalment, algunes experiències que tinc de contacte amb persones de l'àmbit europeu, però també persones que són centres d'estudis que intenten assessorar polítics europeus quan prenen decisions, no tenen cap dubte sobre la viabilitat política del nostre país. Cap ni un. Cap. De fet, quan seus a la taula i comences, dius, aquest senyor, aquesta senyora li va explicar com és Catalunya políticament, els partits, i un diu, escolta, Josep Maria, no em diguis pas res d'això, perquè ja ho sabem, ho tenim clar, sabem quin és el procés, etc. Acaba preguntant, escolta, quina és la teva opinió sobre la viabilitat política del Regne d'Espanya sense Catalunya? Que és la pregunta d'entrada. Per tant, qüestió de la viabilitat econòmica, la capacitat que tindrà el Regne d'Espanya per tornar la part, o tota, si no ens conegués, o la part gran que li quedés, de deute pública sobirana. Aquest és el problema que tenen, essencialment, les entitats financeres europees i aquests grans decisors a l'àmbit europeu. No la problemàtica política del nostre país, sinó realment, per això deia, en el moment que tinguem les urnes sobre la taula, hagin pres la decisió, començarà a venir aquesta actuació de les autoritats europees. Perquè interessarà, i Espanya serà el primer, com aquella pregunta que deies que es responia a si mateix, és que és evident. És que el primer defensor, ara us sonarà això una miqueta, allò, salvo l'enteniment, el primer defensor del reconeixement de Catalunya com a estat nou a la Unió Europea vindrà d'Espanya, del Regne d'Espanya. Les hortalisses d'Almeria, creieu vosaltres que un consumidor a Holanda les pagarà 5 vegades més altes de preu perquè s'han negat a reconèixer i a facilitar la continuïtat de Catalunya dins la Unió Europea i per tant aquelles hortalisses, com que no hi ha corredor central perquè és una bogeria, i el corredor del nord, el corredor mediterráneo que passa por Irún, diguem-ho així, si queda més bé. Creieu vosaltres que això té cap sentit? Òbviament no. Òbviament no. Diu, en política
interna dins de Catalunya i dins d'Espanya s'ha produït i es produeix molta corrupció. Podem confiar en la política europea i els valors d'honestedat dels polítics i els comissaris de la Unió Europea estigui garantina? L'altre diu, quin és l'origen de la mala fama de Brussel·les? Te l'adreço tu perquè has treballat a Brussel·les. Quin és l'origen de la mala fama de Brussel·les referit a l'eficàcia i l'honestedat? Privilegis dels funcionaris i el Regne Unit n'és molt crític. Tot i que la Comissió Europea és una burocràcia molt eficient, que té menys funcionaris que l'Ajuntament de París o de Madrid, sí que és veritat que hi ha 5.000 funcionaris europeus que cobren més que el Primer Ministre britànic. Crec que eren 5.000. En qualsevol cas, n'hi ha uns quants. Amb la qual vull dir que tot i que és una burocràcia molt eficient i a la qual, us ho dic de veritat, vull dir, moltes vegades necessitem ja gent a Catalunya, que necessita una reunió amb un comissari, amb un cap d'unitat, que necessita fer reunions per treballar temes molt sectorials, molt específics, són molt eficients, et tracten bé, t'escolten i t'ajuden tot el que poden. En aquest sentit és una burocràcia molt eficient, però sí que és veritat que hi ha moltes crítiques. En aquest sentit, potser la crítica més gran que se li podria fer a la Unió Europea, o potser a les institucions europees en aquest sentit, seria l'existència de 27 comissaris, cosa que fa molt ineficient al govern, perquè si cada cop que va entrar en un estat membre es dona un ministeri, és a dir, un comissari més, al final resulta que n'hi ha un que és de festes i convits, i això tampoc pot ser, no? Vull dir, això tenim un problema. Per tant, això s'hauria de reformar. I l'altra cosa que s'hauria de reformar molt urgentment és que actualment el Parlament Europeu té dues seus. Té la seu a Brussel·les, on treballem normalment, i té la seu a Estrasburg, on anem un cop al mes una setmana. Bé, doncs la seu a Estrasburg, al cap de 7 anys, costa 1.000 milions d'euros. 1.000 milions d'euros jo trobo que són masses diners com per estar-los malgastant en una seu que només és un record simbòlic de la pau franco-alemanya. I el veig de menys. Estem gastant més en la seu d'Estrasburg que en la gent d'Isidal. I això és una pena. Per tant, en part entenc aquest neguit. I la primera pregunta quina era, perdó? La primera pregunta que em feies? Corrupció, si confiar en l'honestedat de polítics i comissaris de la Unió Europea. La veritat és que durant aquests 5 anys es dona la circumstància que un comissari va haver de dimitir perquè hi va haver unes suposades conflictes d'interès, era el comissari maltès de Sanitat, uns suposats conflictes d'interès amb el tema del tabac. No va quedar demostrat res, no va ser jutjat ni res, però com que hi havia simplement la sospita que tenia conflicte d'interessos, va haver de dimitir. I crec que en aquest sentit Europa ens dona unes pràctiques que són molt bones, perquè jo he vist a les notícies moltes vegades ministres suecs que han hagut de dimitir per no pagar el cànon de la tele, o diputats britànics que han hagut de dimitir perquè no han pagat una multa. I per tant jo crec que en aquest sentit Europa va molt més avançada. He vist també altres diputats que han hagut de dimitir perquè, per exemple, havien copiat el doctorat. En aquest sentit són molt clars i molt, sobretot al nord, al centre nord d'Europa. Si el Parlament Europeu tingués més atribucions, creus que seria més fàcil la integració del futur estat català? Si Europa fos un estat federal amb un Parlament que fos veritablement com una cambra federal, efectivament, doncs, jo penso que ho tindríem molt més resolt, però com que això no és així, estic d'acord que, com deia l'Em, que el que hem de fer és partir de la situació actual, que és que Europa és una Europa d'estats i llavors hem de mirar de negociar directament amb els estats i amb les institucions europees per obtenir aquest reconeixement. El resultat del referèndum, ens diu el comunicant, serà un sí majoritari. O sigui, està... Com creus que reaccionarà el govern espanyol davant d'aquesta circumstància? Jo espero que el govern espanyol reaccioni com reaccionaria qualsevol demòcrata també aquí al nostre país. Per tant, acceptant aquest resultat i en aquest cas, si és prou ample, com tots esperem que sigui, asseient-se en una taula a negociar el que ja s'ha comentat abans, el repartiment d'actius i passius, la successió de normes, a fi de comptes, tot aquell procés que hagi de permetre que el Regne d'Espanya continuï sense Catalunya i, per tant, puguin establir unes relacions de bon veïnatge que serien no només de bon veïnatge sentimental, que és evident, que és obvi, sinó també bones relacions de veïnatge polític i de veïnatge també econòmic. Per tant, esperem que estiguem convençuts que la reacció hauria de ser, diguéssim, democràtica. I si no es deixen votar? Votarem.
Votarem, oi? Si ara jo li respongués aquest, i si no votem què, estaria fent un flac favor a tota la feina que personalment, i ara deixem-me ser una mica egoista, personalment porto desenvolupant durant fa un any. Escolti, jo estic col·laborant amb les meves possibilitats a construir un conjunt d'informes sectorials, etc., perquè estic convençut que el dia 9 tots nosaltres podrem anar davant d'una urna i a dipositar una butlleta. Per tant, especular en un escenari en el que no pugui fer això és tirar per la borda tota la feina. Bé, és cert que podria haver-hi alguna possibilitat que intentessin impedir. És a dir, el que els deia abans, el sargento Romerales, que entra al seu cap a Becar Martínez. Si fessin això, i ho fessin, per exemple, en el col·legi electoral en el que el servidor de vostès estigués allà, jo el que faria seria extendre'ls una catifa vermella i dir-li passi, que la urna està aquí. Perquè en el moment que toqués aquella urna, allò que dèiem abans a la comunitat internacional, se'n recorden que els deia no es quedin res fins a aquell moment. En aquest moment ja hauríem guanyat. L'objectiu ara és fer la consulta. Consulta el 9 de novembre. Ningú s'esperava que les forces polítiques que van signar l'acord el mes de desembre fossin capaces d'acordar data i pregunta. Tothom s'esperava que l'any acabés sense haver aconseguit això. L'objectiu és la consulta. No ens podem distreure amb altres qüestions, altres maneres, altres parlant de plebiscitàries, parlant de coses externes. I tot l'esforç dels partits de la part que ens toca, però evidentment de qui està liderant i portant aquest procés, que és la societat civil, que és un cas extraordinari, que ve de sota i els partits en aquest cas tenim un altre paper, doncs estigui destinat a aquest esforç. Sobre el resultat sobiranista, com que el compromís jurídic que té amb el soci Espanya ho impedirà acceptar-ho, serà fonamental la pressió de les multinacionals per acceptar-ho per pragmatisme econòmic? Com convindria treballar això? Vaig llegir abans d'ahir en l'Independent, el diari de Perpinyà, que la Unió Europea té un projecte d'un gasoducte entre França i Catalunya per fer arribar el gas d'Algèria, amb tots els esdeveniments que hi ha hagut a Rússia, amb Crimea, etc., els interessa molt no dependre tant de Rússia. I en aquest article s'explicava molt bé que hi havia aquest projecte recolzat per França i recolzat per la Unió Europea. Això només per mostrar que els interessos econòmics són tan importants, em sembla que són l'1,5% del PIB de la Unió Europea. A veure, no és gaire, però al mateix temps tampoc es pot negligir. En cas de probable bloqueig entre Espanya i Catalunya, és previsible un paper de la Unió Europea com a àrbitre per forçar a negociar? Doncs sí, és el que anàvem explicant, no? El bloqueig existeix, perquè ho vam veure el passat dia 8, que l'estat espanyol, la resposta de l'estat espanyol era no. Punt. El bloqueig existeix. I per això jo deia abans que no discrepava en absolut amb les Maries, sinó que deia que la Unió Europea, davant d'aquesta situació de bloqueig, no hauria d'esperar a que sigui el dia 10 de novembre, que hauria de donar ja una resposta a aquesta problemàtica que estem patint aquí. Clar, el nostre referent o l'altre procés similar que hi ha ara mateix a la Unió Europea és Escòcia. I Escòcia té la sort que el govern britànic s'ha assegut i han pogut negociar els termes del referèndum. I hi ha el compromís del govern britànic d'acatar el resultat del referèndum. Nosaltres no tenim això. I seria molt positiu que la Unió Europea, com a mínim, el que fes és pressionar el govern espanyol perquè s'assegués a la taula i pactéssim els termes de la consulta i en el mateix sentit agafar el compromís de l'estat espanyol d'acatar el resultat i de posar-nos a negociar i a treballar, perquè a més, en temes del deute que tant preocupa els estats de la Unió Europea, de què passaria si Espanya Catalunya s'independitzés amb el deute espanyol, nosaltres no som uns irresponsables ni uns insolidaris. Nosaltres portem molts anys pagant a Espanya. Nosaltres portem molts anys patint un espoli fiscal que ens ha guanyat l'economia. Però nosaltres estem disposats a assumir la nostra part del deute si l'estat espanyol es posa a negociar.
Doncs l'estat espanyol no vol sentar a negociar, el deute se'ls quedaran ells, evidentment. Què penseu fer en relació amb la llengua? I interpreto que el que adreçava la pregunta podia dir amb la llengua catalana com a llengua oficial de la Unió Europea. Fer el que hem fet sempre, defensar-la aferrissadament en tots els fòrums i defensar els drets dels catalanoparlants i el nostre model d'escola, impulsant accions conjuntes amb la resta d'eurodiputats catalans i altres diputats europeus que s'hi sumin. Sense que serveixi de precedent. Amb aquest tema hem treballat conjuntament al Parlament Europeu i intentat corregir-la en una guia que una llengua que parlada per 2 milions de persones no sigui oficial a la Unió Europea. I jo només afegiré que un cop aconseguit això, utilitzar-la. Comunitat Europea, OTAN, Nacions Unides, Banc Mundial, això és un club Bilderberg. Saps alguna cosa sobre la idea? Ningú no diu res del club, que a la fi és qui organitza i mana i està darrere dels governs. Pot influir en la nostra independència? Fins a quin punt el nostre país, la nostra societat, els nostres sectors productius queden fora o no de l'influx d'aquest tipus de personatges. Clar, és obvi que ens agradi o no, estem en una economia globalitzada, estem en un entorn globalitzat on qui té el control de les finances és el que pot acabar imposant determinades directrius. A fi de comptes, tot el que sigui créixer en capacitat d'actuació autònoma i per tant sobirana del nostre país ajudarà a reduir el possible impacte o la possible dependència que es tinguin d'aquest tipus d'autoritats. Més enllà d'això, ho sento, però no sabria què dir. Josep Maria, seguirem tenint l'euro o ens haurem de fer la nostra pròpia moneda? Deixeu-me que et contrapregunti. Hi hauria algú disposat a tirar-se un tret al peu? Home, aviam, si assegurar l'assegurança, potser... Un tret al peu sense tenir-lo assegurat i que, per tant... És a dir, en un escenari com és el nostre actual, imaginem que... Vaja, no imaginem. Sabem que tot anirà bé i sabem que anirem fent els passos. En un escenari, com deia abans, economia globalitzada, on les nostres empreses estan... I això els economistes per allà a la punta ho saben més bé, però crec que de mitjana les nostres empreses estan exportant més al mercat europeu i mundial que no pas al mercat espanyol. Escolteu, estem inserits a l'euro. Per tant, el més sensat és allò que funciona, no ho toquis. Si som, com serem, estat independent, integrat a Europa i, per tant, amb veu també a les institucions econòmiques i financeres europees, que, per tant, podrem decidir, en la part alíquota que ens toqui, com ha d'anar la política de l'euro, en principi no tenim per què rebutjar-ho. Inclús sense formar part de la Unió Europea, en un oceà on al mig aquesta illa de Robinson Crusoe que diu que ens convertirem, un oceà d'euro, aquesta illa no el fes servir, home, estareu d'acord que els nostres empresaris, no els grans empresaris, els petits empresaris que tenen una producció petitona però que la col·loquen a la Catalunya Nord, o la col·loquen al territori espanyol o la col·loquen a Itàlia. Clar, si han de canviar de l'euro, no sé, a la passeta catalana, hi sortirien perdent. I jo crec que no ens podem permetre més ensopegades en aquest moment. Per acabar, m'agradaria llegir-vos el posicionament del secretariat nacional de l'ANC davant les eleccions europees del proper 25 de maig. Diu, les eleccions europees són a la porta. Aquesta vegada, més enllà de la nova composició del Parlament Europeu i de les conseqüències per a la construcció europea, els resultats tindran una gran importància per al futur de Catalunya. La tradició europeista de Catalunya és coneguda per tothom, perquè el nostre poble sempre ha identificat Europa amb democràcia i llibertat. Per això, avui, que ens volen alguns silenciar el vot i el futur, tornem-nos a girar cap a Europa. Tenim l'oportunitat que el nostre veu se senti forta com ho és la nostra voluntat de ser i que els nostres vots siguin tan nombrosos com ho són els nostres anhels i tan diversos com ho és la nostra realitat. Amb el nostre vot direm a Europa que som un poble i que volem votar. Amb el nostre vot, pels partits favorables al dret a decidir, direm que tenim dret a determinar lliurement el nostre futur polític col·lectiu. I amb el nostre vot, pels partits independentistes, direm que volem esdevenir un nou estat d'Europa.
Som un poble divers, obert i inclusiu que vol decidir el seu futur democràticament i pacíficament. Som un vell poble d'Europa que vol recuperar el seu lloc dins la comunitat internacional i hem decidit que votarem perquè volem construir un nou estat més just, més social, més obert i més lliure. Participant activament, posarem Europa davant dels seus valors i les seves declaracions de principis democràtics i socials. Aquestes eleccions són un repte i una oportunitat per Catalunya i tenen una significació múltiple. L'europea i la catalana, la social i la nacional. Cal, doncs, que el poble de Catalunya es mobilitzi per assolir una participació tan alta com sigui possible, perquè la nostra determinació nacional serà observada i valorada pels països europeus en funció dels vots obtinguts per les candidatures favorables a la consulta i a la independència. El 25 de maig cal desbordar les urnes amb un missatge socialment plural però nacionalment clar i unitari. Votarem la nostra llibertat el 9 de novembre, Assemblea Nacional Catalana.